La programació de les fires i festes de la Santa Creu procura escapar-se de les pluges. El dimarts, però, ha estat un dia de ruixats i tempestes que no convidaven a sortir de casa. Tot i això, els més valents s'han apropat a l'embalat de la Rambla per passar una bona estona amb el grup d'animació infantil Chip Chap. Els actes de la Festa Millor de la Marca de l'Am s'han hagut d'ajornar fins dissabte. El teatre, per sort, no hi plou i els amics de l'Òpera de Sabadell han pogut representar el Cosi fan tutte de Mozart. Alla piano, ed osserva. Sì, se ne cos'hai buona. Ma che vorrebbe? Ed ora il mio giocatore. Ed ora avrai, ma ci vuole fedeltà. Non c'è altro? Sono prendi ed ascolta. El dimecres és el dia de la gent gran i s'ha volgut retre un homenatge a les persones que enguany compleixen 90 anys. L'acte s'ha celebrat a l'embalat de la Rambla. No pararem de reivindicar la ridícula recompensa en forma de pensió mínima que cobren moltes vídues grans que han passat la seva vida cuidant de la família i que veuen com ara tenen dificultats per sobreviure. I no pararem fins a aconseguir que la base reguladora de la seva pensió arribi al 70 o 75% de la pensió del cònjuge i que ara està en el 52. Alguns m'han sentit recordar que enguany, més enllà de les 336 persones que tenen 90 o més anys a la ciutat, n'hi haurà 10 que fan 100 anys enguany, 100. Per tant, fixin-se vostès quina història d'èxit és la que hem aconseguit a Espanya, a Europa, a Catalunya, a Figueres, quan hem estat capaços de fer que el nostre país s'hi visqui més bé que no s'ha viscut mai. S'han lliurat unes 50 medalles a persones residents a la ciutat nascudes l'any 1920. 35 les han recollides en persona. A la resta se'ls ha lliurat a casa seva o a la residència. La festa ha continuat amb una audició de sardanes a la Rambla amb la Copla Costa Brava. I a la tarda centenars de persones han ballat pasdobles, merengues, xa-xa-xas i rock and roll amb l'orquestra Gerunda.